Les Falles, una de les festes més emblemàtiques de València, generen un impacte econòmic molt significatiu. Amb despeses estimades en 400 milions d'euros pels sectors involucrats, es produeix un impacte en vendes de 733 milions d'euros i es contribueix amb 177 milions d'euros a la renda de la regió. Tot això suposa, ni més ni menys, que la creació de prop de 6.500 llocs de treball on els principals beneficiaris són els sectors d'hostaleria, transport, comerç i activitats immobiliàries, que absorbeixen el 70% dels ingressos i l'ocupació. Esto refleja eh, la fortaleza que tienen las, las fallas en nuestra ciudad y sobre todo de aquellos que la generan gracias a ellos, pues tenemos estos impactos que, que somos la fiesta que más empleo está generando adicional con esos 6.500 empleo, empleos. Donde el retorno pone en valor que el retorno que las administraciones, cada euro que ponemos, todo lo que retorna eh, para la ciudad y para las empresas de, de nuestra ciudad, y que somos la fiesta más importante, si no me equivoco, de España en cuanto al retorno de ese dinero, en facturación de, de beneficios de ese dinero, muy por delante de otras fiestas importantísimas a, a nivel nacional. A més, els visitants i els residents gasten al voltant de 270 milions d'euros durant les festes. Per cada milió d'euro invertit per les administracions públiques es genera un retorn de 12 milions d'euros en el PIB. Amb 350 comissions falleres, prop de 9.000 fallers, 700 monuments i 800.000 turistes, les falles són una festa d'abast massiu, amb 1,3 milions de persones en els carrers durant els dies centrals. L'esdeveniment desplega una ampla infraestructura efímera amb parades, carpes, espectacles pirotècniques, creant un ambient festiu i cultural únic. En resum, les falles representen no només una tradició profundament arrelada, sinó que també un motor econòmic vital per a la regió, contribuint significativament al desenvolupament i prosperitat.